Se inicia en el mundo de las artes plásticas y el diseño gráfico de forma autodidacta a muy temprana edad, integrándose a grupos activistas que cuestionan con firmeza desde el arte aspectos de la política y de la sociedad, como el Grup d'Ara, l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa i el col·lectiu Olot Temps de Ruptura. L'etapa que ens va tocar viure, ara en perspectiva de 35 anys, tinc de dir que és una de les etapes més boniques que he pogut viure amb el record. Anàvem unes altres maneres de viure, hi havia tot el fet polític, en Quim ell va ser molt compromès i els seus acudits n'han deixat uns testimonis excel·lents. El sentit d'amistat que vàrem tenir en aquella època ens va donar la força de fer moltes obres junts, des de les portades o l'ambició, que era un compromís social, poder amb poca consciència, però que hi era, i després moltes col·laboracions ja a nivell artístic. Quindom representa i ha aconseguit conjuminar el que és la seva vessant de creador artístic en la vessant de creador artístic compromès en la seva realitat política i social. Un exemple clar en pot ser el seu paper com a fundador i posterior activista del que va ser l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa. D'aquell temps en són les famoses pintades en els murs de les parets de les cases, l'exposició de pupitres que hi va haver-hi a l'hospici, la decidida participació en la campanya de la salvaguarda de defensa del territori, o sigui, la lluita per aconseguir la no privatització dels volcans d'Olot, i així irien trobant altres activitats que han marcat la trajectòria d'en Quindom al llarg d'aquests anys. Olot Temps de Ruptura. Volia, d'alguna manera, portar a la ciutat d'Olot un llenguatge d'art diferent, una manera de dir les coses diferent i, sobretot, un compromís creatiu, contemporani i modern. A nivell dels cartells i en el món gràfic es reflexa no solament en aquests espais, sinó fins i tot en les seves teles, en la disposició que fa dels seus quadres. Quim Domènech jo penso que ha estat i és un dels grans cartellistes que hem tingut a la ciutat d'Olot. Inicia una enorme producción de obra gráfica utilizando aguafuertes, aguatintas y punta seca. En la actualidad se inclina por la serigrafía sobre todo tipo de soporte. S'ha caracteritzat sempre per un rigor, una precisió que gairebé jo diria que són dissenyístiques, i això ho ha aplicat a la pintura, fins i tot a l'escultura, però també a l'obra gràfica. I precisament el rigor o la precisió d'aquesta obra aplicada a l'obra gràfica dona uns resultats realment esplèndids, i a vegades ens dona les sorpreses que fa obres més ja de l'espai, aquesta mateix que tenim aquí, que és aquesta taula a la qual estic assegut, en la qual ell ja ha representat un menjar parat. A pesar de ser un artista de taller, se lanza a la calle a realizar grandes obras públicas. Peatges en la Plaza de los Apóstoles de Girona y en Olot en la iglesia parroquial de San Roque. Diseña el relieve exterior y todos los elementos interiores de la liturgia, dando un ambiente innovador al recinto. En la Plaza Can de Mas trabaja la chapa de hierro en el mural Passejants y en la Fuente Babel, homenaje a las culturas de la inmigración. Utiliza el hierro de fundición en el escudo de la Plaza Mayor, donde incorpora elementos de la farándula olotense.
exemple, l'obra de la plaça Major de les Preses, on es reflexen en el terra amb unes petjades el nom de tots els habitants del poble. A mi em sembla que és quan agafarà més dimensió aquesta obra, serà d'aquí uns anys. Dibujábamos relojes de sol en las paredes de las tabernas, pero los adobes eran pieles muertas que se abrían a nuestro contacto. Josep Vicenç Foix es uno de los poetas en quienes se inspira Quim Domena para crear muchas de sus obras. La formalización de la obra llega a ser víctima de un elevado grado de experimentación a partir del uso de serigrafía, collage, acrílico, arena, dibujo, sobre diversos soportes como madera, hierro, vidrio, plástico, ropa vieja. Utiliza colores extraídos de la naturaleza que le rodea, marrones tostados, ocres, azules, propios de la zona volcánica de la Garrocha donde trabaja y del ámbito mediterráneo. El dominio del oficio y las distintas disciplinas que cultiva, la capacidad comunicativa y expresiva y la habilidad para integrar los elementos iconográficos hacen identificable su universo. Realiza un mural de 12 metros de largo para la nueva sede de Caixa de Girona. Un móvil para la sala infantil de la Biblioteca Pública de Olot. Y la intervención pictórica Los Cuatro Evangelistas para el atril de la Iglesia del Carmen de Olot. Trabaja a partir de una esmerada composición basada en un elevado grado de equilibrio entre los elementos que interfieren en las obras, ya sean pictóricas, escultóricas o instalaciones, además de una pasión por los detalles virtuosos que se esconden entre los muchos elementos que las componen. Un dels aspectes que em preocupa més amb la meva pintura és que es noti una mica el pas del temps sobre els objectes, sobre les coses, sobre les persones. Tiempo, que marca y deja huella en la obra y la vida del artista que nace en Olot el año 1948. Preocupado por la realidad histórica, algunos de sus montajes efímeros no quedan ausentes de polémica. El tema de la memòria històrica, agafant aconteixements històrics, socials, polítics, que a mi me sembla que no han tingut el tractament que havien de tenir. Españoles, en los umbrales de mi muerte, arriba España, viva España. Varias instalaciones reflexionan sobre los conflictos bélicos, la pobreza, la marginación, la inmigración y otras problemáticas actuales. Lleva a cabo montajes como Natalicis, Continent i Contingut, y participa en las 4 ediciones del Fòrum de Teatro dedicado a los 4 elementos.
haciendo un ejercicio de relectura de los santos de la tradición cristiana y lo que simbolizan, realiza la exposición Sants, que pudo verse en las salas municipales de exposiciones de Girona y en la capilla de Sant Ferriol de Olot el año 1995. Otro ejercicio creativo fue Arte en Procés el año 2002, a partir del reto de hacer un dibujo diario sobre una noticia del día en una galería, donde instaló su estudio. Realiza 46 obras. Expone con éxito en distintos lugares del mundo, pero el estallido de la Guerra del Golfo coincide con el día en que inaugura en Nueva York. El carácter inquieto del artista lo lleva a viajar. Su estancia en la ciudad italiana de Florencia y en Marruecos impregna notablemente su obra. A Miquel Pardipol seria dels que diria que és un viatge iniciàtic, doncs persones com en Quim, que té un abecedari molt concret, que absorbeix molt els elements que veu, entrar en una nova cultura com la marroquina o l'àrab, doncs augmenta o fa més extens aquest abecedari que tots els pintors utilitzem. Molts de quadros estan construïts com si fossin el diari d'una turista. Inclús part de l'obra ja acabada ha sortit, diguem-ne, d'aquest tipus de diari, que són una espècie de diaris de viatge, però no solament, diguem-ne, d'un gran viatge a un país exòtic, sinó, diguem-ne, d'un viatge a l'entorn del taller, per exemple. Va més enllà del propi diari d'anotacions, sinó que agafo elements de la pròpia natura que els vaig guardant i que un bon dia me serveixen per utilitzar com a collage en un quadre. Es caracteritza bàsicament per tot el món simbòlic que aglutina sempre, captant la realitat que l'envolta i aglutina tots aquests símbols a dins l'obra amb una estructura molt geomètrica i amb uns tons molt personals també, molt propis d'ell. Poliedro de signos que nadie puede atribuirse en patrimonio. Más ricos seremos cuanto más diversamente seamos leales a toda ley de llamadas. Aquesta obra seria bastant representativa d'una etapa que vaig iniciar, més o menys l'any 93, on volia reflexar una mica l'esperit de l'àrea aquesta geogràfica que es coneix com a Mediterrani. Quim Domena, un artista de voluntad firme, comprometido con su tiempo.